El de picapedrer és un dels oficis antics que encara perduren a la Garrotxa, sobretot a Castellfollit de la Roca. Antigament el municipi havia tingut fins a 3 pedreres. Avui Castellfollit de la Roca és l'únic poble de tot l'estat que manté encara una pedrera de basalt en actiu. Per recordar aquest passat picapedrer, el municipi du a terme aquest diumenge la segona edició de la Fira dels Picapedrers. Durant tot el dia, els carrers del nucli antic del poble s'ompliran d'escultures i treballs dels picapedrers i es mostrarà en directe el treball d'escultura en pedra d'Alfons Gil. Es faran visites programades a la pedrera i també es podrà veure una exposició sobre el treball i la vida dels picapedrers a l'Església Vella. També hi haurà activitats infantils per als més menuts, un mercat artesanal, una botifarrada popular per esmorzar i una rosada per dinar. Amb motiu d'aquest esdeveniment, el programa Unmón.cat, produït per la xarxa amb la col·laboració de les televisions locals i entre elles Olot Televisió, visitarà la fira amb connexions en directe entre les 4 i les 6 de la tarda.